És que m'ho he passat bé de lo dolenta que és, que m'ho he... O sigui, és molt dolenta, però és que és tan dolenta que sembla que estigui feta a propòsit per fer-t'ho passar bé. Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Critico 3. M'ha agradat la teva vida. No dèieu res i he pensat, bueno, no sé. Hola a tothom! Què tal? Com anem? Benvinguts, benvingudes. Nosaltres potser anem amb una mica de delay, però anem a veure avui una pel·lícula que fa castanyada, tu. Sí, castanyada i fa... Què fa, Oriol? Què fa? Fa l'invasor de la castanyada. Sí, una miqueta, La festa invasora. Sí, realment sí. Llavors fa poc de castanyada, no? Més que fa... I direu, quina és la pel·lícula aquesta que esteu parlant, perquè l'esteu aquí... Doncs Halloween, home, la saga Halloween! Però Halloween a seques, Oriol? No, Halloween què fa en Michael Myers? No ho sé. Kills, llavors Halloween Kills! Molt bé! Ostres, que original! Quin títol més explicatiu del que has de veure. I bueno, doncs, saga que ja és la pel·lícula número 12. Déu-n'hi-do, 12 pel·lícules, i jo me n'adono ara que aquesta saga existeix. No ho coneixia, No. Us explico de què va la saga. Explica'ns de què va. Vale? La saga, bàsicament, és d'un senyor que es diu Michael Myers, que porta una màscara, un matxet més que un ganivet. No, un ganivet de cuina. I un ganivet de cuina és? No vas amb el matxete? No, un ganivet així. És aquest tio. I mata a tor i a dret. Bàsicament, l'última pel·lícula acaba que ell representa que l'han apunyalat i es mor cremat a una casa, perquè està atrapat. Sí. Però no. D'acord? I aquesta pel·lícula encara és la mateixa nit com els supervivents que estan a l'hospital se n'enteren de que ell no ha mort i, evidentment, què fa ell? Doncs va matar. Va matar penya. Molt bé. Va matar penya. Vull dir, és així de simple, la saga. Si fa 13 pel·lícules que mata, 12. vol dir que és una persona... Aquí tinc el dubte. A la teva pregunta, Oriol, Digue'm. t'he de dir que és una cosa que mai s'acaba d'explicar. El què? Els anys que té? No, de si té un poder sobrenatural. És a dir... Perquè el tio rep bales, rep ganivetassos... Però és que li han tallat de tot, Si li ha passat de tot. I el tio es torna a aixecar i... I el tio es torna a aixecar. No se sap ben bé si... O sigui, només diuen que és el mal encarnado i ho van repetint el seu psiquiatre molt atormentat, el professor Loomis. Un saludo al professor Loomis, perquè és un gran personatge. Des d'aquí et saludo. Però que mai s'acaba com d'explicar. Ara, dic que és una saga que ha rebut no un, no dos, sinó 3 reboots. O sigui, aquest és el tercer o el quart reboot de la franquícia. Però és com dins de la mateixa, no? És com dins del mateix, vull dir, és reboot. No, el que van fer amb aquesta última pel·lícula, que és Halloween, la Halloween a seques, que ara és Halloween Kills, que és la seqüela, aquesta és com una continuació, com si no hagués passat cap pel·lícula menys la 1. Val. I Adrià, ara ja estem situats amb la saga, però a mi m'interessaria saber qui actua. Oh! Doncs actua... Quin oh! Sí, no va dir. Sí? Actorassos? Actriuasses? No va dir. Jo t'has vingut molt amunt, Bueno, hi ha una que li tens l'estima. Simplement m'ha fet il·lusió que em donis la paraula. Val. En aquesta pel·lícula actua una actriu que és la principal i que dius que s'han fet reboots i coses d'aquestes, però crec que porta des de la 1. No, o sigui, no ha sortit a totes, ha sortit a la 1, a la 2, a la 7, però la 1... A l'original és la perseguida. A l'original, sí. Val. Es diu Jamie Lee Curtis. És mítica, és la mítica. La coneixereu de pel·lícules de les quals hem fet la crítica com Punyales por l'espalda. És veritat que surt. La coneixereu també de True Lies amb Arnold Schwarzenegger. Tires arriesgades, és veritat. Sí, i la coneixereu també de la resta de pel·lícules de Halloween, que no sé quantes n'hi ha. Ahir estava veient una entrevista d'aquesta dona, perquè, no sé, va crear curiositat, i li preguntaven com és que sempre la trobaven per fer pel·lícules de Halloween, o sigui, d'aquestes. I diu que creu que fa bé la por perquè durant el rodatge es caga a sobre. Hosti, que bo. Vale, es caga real. Llavors, jo crec que el director li diu camina per aquest passadís. I ja veurem què passa. No, tranquil·la, que no passa res. El Michael surt a la següent, no? Exacte. Es gira l'equip i li fa. Llavors es caga. I diu que és d'aquelles persones que va a veure la pel·lícula, que ja sap què passa, on està igualment totes les escenes violentes, i igualment s'ha de tapar els ulls. Una altra actriu que fa aquesta pel·lícula es diu Judy Greer. No, Judy Greer. La Judy Greer ha fet
pel·lícules com la nova saga de la... com es diu? El planeta de los simios. Sí? Ha fet Jurassic World. Sí! Sí que sé qui és la mare dels dos nens. Correcte, de Jurassic World. correcte. Sí. I ha fet una pel·lícula que es diu, de secundària, a una pel·lícula que es diu, del meu estil, 27 vestidos. mítica. Amb la... com es diu aquella noia? La Catherine Hale. Aquesta. No sé què, Hale. I Jordi, ens interessa saber qui dirigeix, perquè de moment no pinta molt bé, No, però si no de cop i pinta- voltes No, ens dius que, jo què sé, Bueno, un directorat... James Cameron. Ho deixarem per les expectatives. Doncs no, us he de dir que el director no és James Cameron. No? Tant de Ja bo. t'agradaria. Tant de bo, no? Una pel·lícula de Halloween sota l'aigua, no? Seria increïble, però no. El director d'aquesta pel·lícula és ni més ni menys que David Gordon Green. I direu, ostres, Qui és en David Gordon Green? triple nom, em sembla un home important. Doncs no, bueno, a no ser que creieu important la pel·lícula Superfumades, per exemple. Entre altres perles que ha fet, és un home que porta molts anys en el sector, però sí que és veritat que no destaca per les seves pel·lis de por. No. Ara, deixeu-me dir que també és el director de la anterior pel·lícula, és a dir, de la que venim. Bueno, almenys sap de què va. I com a de fet serà el director també de la última. O sigui, en teoria aquest nou reboot, aquest nou començar de Halloween l'està portant tot ell. Molt bé. O sigui, l'han fet director de la trilogia. Déu-n'hi-do. Sabeu d'on van treure la màscara de Michael Myers? Doncs, Jo ho vaig sentir però no me'n recordo. Com es diu el capità de Star Trek? Ara no m'ha vingut el nom. Spock? No, Capitán Kirk. Del Capitán Kirk. És una màscara del Capitán Kirk. Pintada de blanc. estava el tio de Trezzo. Sí. Al set, Imagina't el i li van budget- dir, has portat la màscara? Exacte. Va anar a la caixa, Me l'he deixat al cotxe. Tal qual. Exacte. va anar a la caixa, va trobar màscara, spray i va dir, I el director, bravo. Això trencarà conceptes, això brutal, és New farà Age. por, Sí, ens total. donarà per 13 pel·lícules. Doncs mira, sí, nice, expectatives. Començo jo, Vinga, molt no. baixes. Pel·li de por. Pel·li de por, Saga cutre. a més, hem de dir una cosa. Ah, és por? Sabem que... Bueno, és bastant. Home, clar. Fa sustos. Home, Adrià, clar. Per favor. Però és que parem de dir que ja se sap que Michael Myers no mor. Perquè abans, o sigui, ja anuncien la següent pel·lícula com el gran final de Michael Myers. Llavors, m'estàs anunciant l'última pel·li... Anem a veure les dues torres. Exacte, anem a veure les dues torres. Ja sabem que no morirà en aquesta pel·li. Ningú. Bueno. Perquè ja us anuncio que alguna actriu de les que he dit surt a la següent pel·li. En sèrio? No us diré qui. No us diré qui. Almenys us deixo aquest temps. Adrià, llavors vas content? No. No. No, jo no sabia que era de por, em pensava que era de sang i fetge. Jo ets a dir que la de Halloween fa por, l'altra, l'anterior, però està bé. Jo la vaig veure bé, Bueno, Manteta, però bé. ja que em Jordi, pregunteu, em dono pas a mi mateix, no? No. I dic que... Què? condueixo jo. Ah, condueix. És que no Dóna-li estàs fent pas. bé la teva feina. Jordi, endavant, pas. Doncs Té res, dir que jo no vaig amb unes expectatives molt altes. Ja l'anterior, em pensava que seria molt millor del que va acabar sent, crec que el personatge de Jamie Lee Curtis, de la Laurie Strode, està una mica desaprofitat, com a mínim a l'última pel·lícula, amb tot el que va donar en els dos anteriors o tres reboots. No m'espero molt, sincerament. Tot mal. La pregunta que es fan ara tots els espectadors és què feu aquí, no? Doncs us ho direm complir. després de la pel·lícula. Molt bé. Complir! Apa, Anirem, fins ara. apa-li. Adéu. Bueno. Déu-n'hi donet la pel·lícula, no? Sí. Sort que hem arribat al cotxe. Va. Mític John Carpenter. Hòstia, que ve un tio. Què dius? Què fas? No, que s'està acostant, Ostres, quin ambient de joia, no? Potser sí, És que és una mica ho parlarem. el que dona Halloween, no? És reflex d'aquesta pel·lícula, aquesta joia, Oriol? Ara ho parlarem, si us espereu un segon que tinc aquí un tiquet, l'haig d'insertar i llavors podrem sortir. Ja hem vist Halloween... Espera't, em trec la mascareta. Vinga. Halloween Kills. Halloween Kills. I efectivament és una continuació, efectivament és Halloween i efectivament esquileja a tothom. M'ha fet gràcia, la veritat és que he passat un bon rato, he rigut, és brutal. Sí. És una comèdia camuflada amb terror, per què no dir-ho? No? Correcte. La premissa que també es veu en el tràiler és el pueblo està cansat de Michael Myers. Lluitem junts, anem junts.
i en tota la pel·lícula no veig que ningú vagi junt. Ningú. Tot el rato troben una excusa per separar-se. De fet, l'únic moment que van junts, maten el que no toca. Per tant, ella que us separeu, perquè... És que és brutal. La veritat, la protagonista, com es deia? Jamie Lee Curtis. És que quasi ni surt. No, correcte. I La Lori en aquí fa segon pla total. Fa la finta de sortir i de cop i volta... que encara estic tocada. I ja està. Clar, perquè és seqüela directa de l'anterior. És seqüela directa. Si no veig l'anterior, aniré una mica com Com l'Adrià jo. Nava. Que anava dient, Anava preguntant. però Sí, aquest d'aquí, aquest el coneixi. Llavors, les morts, evidentment, és que són molt absurdes. No. Els personatges són tontos. Absurda? No, però les morts són absurdes. Michael Myers és No, dissenyador Michael d'interiors. Myers ho fa molt bé, sempre els deixa un crac. els cadàvers ben posats. Si matarà algú al carrer. És més, però agafar el cadàver i deixar un lloc... Hi ha una escena que ha estat boníssima, no diré el què, però passa pel costat d'un cadàver, se'l queda mirant i... Ara està bé. Ara està bé. És que és un artista. Ara deixo. És un artista incomprès. Sí. Bueno, doncs això, que realment la pel·li és dolenta, però de dolenta que és, tu passes bé. Aquesta és la meva crítica. Adrià, què t'ha semblat a tu? No sé què li posareu en aquesta crítica, en aquesta pel·li, perdonareu, però és que m'ha semblat la pitjor pel·lícula que he vist aquesta temporada. Pitjor que Venom 2, Pitjor que Venom 2 i tant. O sigui, m'he trobat una pel·lícula com dels anys 80, on tot el poble va com a buscar un tio, Increïble. no hi ha policia, no hi ha res. La tira Shirley. No, una pel·lícula que, si no hagués existit, no passaria res, perquè la història seguiria igual, perquè és que no ha passat res de res. No han oferit cap tipus d'informació. Jo, que no havia vist res, m'he trobat un tio que l'únic que fa és matar, no saps per què, i com que tothom es coneix, de cop et presenten les relacions de tots els personatges, que no tots s'han vist ja a les altres pel·lícules. Pues, tots es coneixen, tots són amics, tots estan ofuscats per tenir en Mike, que no m'estranya. Es peta tothom. És que a més no es peta. No és allò típica pel·li d'assassinats, on hi ha hagut un grupet de joves, 6, 7... No. Que ve policia, tots morts, que ve bombers, però és que a més ni raonar. Tota la quadra. O sigui, no tens temps ni per parlar i dir-li, escolta, vols dir que m'has de matar? No, et mata. És que, bueno, no sé, m'ha semblat lamentable. I Jamie Lee Curtis, l'únic moment que surt, el seu moment estrella, és per punxar-se una injecció de morfina que sembla un ganivet del formatge, tio. Sembla que el so que posen és com si es clavés un ganivet a la cama. Com si li haguessin posat l'ombro a lloc i estigués... És que sembla que estigui al salvar el soldado Ryan i li... Era el seu moment de brillar, M'ha semblat lamentable. Però no t'ha semblat de lo lamentable? No, és que res, és que no ho he entès, no he entès res. Un despropòsit de pel·lícula. És que no m'ha fet ni riure. Xavi, no t'ha fet gràcia. A veure, no em diguis que no t'ha fet gràcia. Bueno, alguns punyals clavats a llocs inversemblants. Sí, ha rigut, Però no sé, tio. I he de dir, a veure, hi ha coses que m'han sorprès de la pel·lícula, no us ho negaré. Hi ha coses que m'han sorprès en el sentit de dir, hòstia, entenc la visió que vol fer el director, entenc que vol ensenyar una part que no s'ha vist com a mínim a les 11 anteriors, vale? I això t'ho compro. M'ha agradat el disseny d'interiors, m'ha agradat l'art que ens ha portat el Michael Myers, que ja us dic, no falla. A totes les pel·lis que surt, ell, on veu un cadàver, veu una escultura a estrenar. I llavors la retoca. Un crac. Sí. Michael segueix per aquí. Però per la resta sí que s'ha de dir que hi ha moments de la pel·lícula que... o sigui... És com si estiguis veient una pel·li dels 90, però de les justetes, vale? I hi ha moments que això és guai perquè t'ho passes bé i hi ha moments que dius això és infumable, sisplau, perquè a nivell de personatges és el que diu l'Adrià. A nivell de personatges és que, o sigui, que passi l'hermana, que passi no sé què... I total, acaba morta, és que és igual qui presenti, és que ni es dignen a presentar perquè diuen, bueno, si és que... Tampoc diuen molt. No. Poso el fre de mà i això vol dir que entrem a valoracions. Valoracions, efectivament, Oriol. Em fa més por aquesta secció que una pedregada, No sé, no estic entenent el que està passant en aquest cotxe. Oriol, comença tu, va. Jo li fico un 6. És que m'ho he passat bé de lo dolenta que és, que m'ho he... O sigui, és molt dolenta, però és que és tan dolenta que sembla que estigui feta a propòsit per fer-t'ho passar bé. Però no veus que... Jo, per al disseny d'interiors, li sumaré a la teva aposta un mòdic com a 8. Vinga, tu. Saps que va bé? Vols que el posi? No.
6,8 no, m'he passat. 6,8, però... 6,8 m'he passat. Pel disseny d'interiors li sumo un 1,2. Així ens quedem igual. Així ens quedem igual. Semblant. Un 6,2. Un 6. Jo m'he passat Hi ha moltes bé. coses bé fins a arribar a un 6. No, jo m'he passat bé. És com veure una sèrie. No és anar a veure una pel·lícula, és com anar a veure una sèrie. Jo m'ho I he passat les bé. morts i tal. Bueno, estàs allà, estàs entretingut. Jo, de lo surrealista que és, m'ho he passat bé. T'ho dic en sèrio. Bueno, jo... A mi aquest surrealisme desenfrenat m'ha xiflat. Però és que, o sigui, una cosa és surrealisme desenfrenat d'alguna pel·lícula que dius, val, ja va això, no? Però és que aquesta pel·lícula, a més, et vol vendre que té fons. No. Bueno, jo aquesta la pel·lícula li poso un 1. Un 1. I per les punyalades... És malíssima aquesta pel·lícula, eh? Un 1. Però és dolentíssima. És molt dolenta. O sigui, tinc sensació que he passat per un túnel Però si hem sortit... i m'han posat una pel·lícula pel túnel i Ha he sortit sortit... per quan s'ha sortit? Ha sortit així, clar. eh? Sí, I a mi no em va sortir així, eh? Si és que és una cançó que te la posen tota la pel·lícula. I és una cançó que enganxa, estic d'acord que la cançó... Doncs mira, l'1 va pel tio que estava en la pianola John que Carpenter. John Carpenter, al 78. Ui, que interessant serà veure... com es diu? La conclusió. La conclusió. Jo li poso un... Jo, Chachibiru. És que trobo que m'he passat bé. És que m'he anat rient. És que m'he anat rient. Els criticutres Han decidit que aquesta pel·lícula sembla que és... I la meva també. Chachi Piruli! Ei! Absurda! Absurda com la que més. Com algú digui. Aneu vegi a el vídeo de YouTube i desconnectar. digui, a veure, vaig al final, a veure, que a mi la resta del que diuen m'és igual. Vaig al final a veure què és i vegi Chachi Piruli, se'n va al cinema. Però En sou conscients? És que- Aneu a desconnectar. Això És és- pel·lícula per anar a No, desconnectar. no hi és aneu, com qui no hi mira aneu. la Isla de les Tentaciones. Evidentment no mires un drama ni un estudi sociològic. Vas a I li posaries un 6. Pues potser sí, de l'absurd que és. De l'absurd que és. Fins aquí la crítica de la setmana. Dic que estem molt contents de com estan en el canal els últims dies. Sí. Que sí? Sí, estem contents. I sobretot dir que aquest canal forma part també, bueno, aquests vídeos s'estan publicant també a un diari digital que és El Nacional. Al diari. No ho hem dit al principi, però subscriviu-vos al nostre canal de YouTube també, sisplau. I el conductor, tio, quin fallo. No tens ganes que la gent es subscrigui al nostre canal? No us subscriviu. És més, si esteu subscrits, De subscriure. fora. I també dir-vos, quant d'espam avui, que tenim Twitter, Instagram i, ojo, canal de Telegram, que deixarem el link. Si voleu parlar amb nosaltres de cinema. L'altre dia, per exemple, vam comentar que hi ha tràiler de... De què va sortir el tràiler l'altre dia que vam dir? Uncharted! Uncharted! Uncharted. Per exemple, vam estar comentant coses d'aquestes, saps? Sí. I res, fins aviat. Que vagi molt Vinga. bé. Adéu. Adéu. Jo li poso un... Jo, Chachibiru. És que trobo que m'he passat bé. És que m'he anat rient. És que m'he anat rient.